Venim de participar en la iniciativa Let's Clean, que és una iniciativa a nivell europeu que busca netejar zones que per la mà humana han sigut embrutades, i en aquest cas hem anat al bosc de la vila i hem recollit un total d'una tona 20 quilos, que és molta quantitat, i aquesta iniciativa el que busca és conscienciar la gent que, en primer lloc, no s'ha d'embrutar i, en segon lloc, que es tindria que netejar més. I penso que hi ha molt camí per recórrer i, de fet, m'agradaria que aquests premis servissin justament per fer aquesta petita llavor de la que parlàveu i que darrere meu vinguessin molts altres treballs que ajudessin una mica a unir l'àmbit de la informació i l'àmbit científic. Moltes gràcies. Bé, nosaltres ara mateix estem al quart i durant tot el grau hem estat treballant sobretot amb casos ficticis. Aleshores, gràcies al mètode d'aprenentatge i cervell i amb la presentació de casos reals, doncs al final ens hem posat en la pell d'un treballador del món de la comunicació i ens hem posat un repte i d'alguna manera també ens hem animat mútuament per tal de dur-ho a terme. Jo trobo que en general molt bé i molt creativa. És a dir, de les 13 opcions o 11 opcions que vam mirar, ens en van fer triar una o dues o tres, ja no ho recordo, però realment va ser molt difícil perquè cadascuna a la seva manera era molt interessant. Estava superemocionat. O sigui, ahir no vaig poder quasi dormir perquè estava emocionat per avui. Espero que el següent curs que vaig al Croma, que ho disfruti i que ho passin igual de bé que ho he passat jo. Doncs en el projecte d'una escola verda per tothom, el que hem fet nosaltres al Croma és parlar sobre la sostenibilitat i sobre l'accessibilitat de l'escola. I això ho hem fet creant un vídeo 360 graus amb 3 espais de l'escola, on després fèiem unes entrevistes per parlar sobre això, i també per parlar sobre l'accessibilitat el que fèiem és llengua de signes, subtitulació i audiodescripció. Llavors el producte final és un vídeo on es parla sobre com és l'escola amb diferents agents i podem fer una reflexió final sobre si és sostenible i accessible per tothom. Per apuntar-me a aquest programa, bàsicament el que em va motivar és que tenint un bon nivell d'anglès i ser una persona que m'agrada molt compartir els coneixements i ajudar les persones, vaig veure aquest programa i vaig dir, escolta, em pot ajudar, així tinc experiència, ajudo a persones i a part m'ho puc passar bé, puc aprendre. El programa Justícia Joves és un nou programa que es dirigeix a joves que estan complint condemna al centre penitenciari de joves i l'objectiu principal és oferir un acompanyament durant els seus permisos de sortida i en el seu retorn a la comunitat, oferint vies alternatives d'oci saludable i també donant a conèixer la xarxa de serveis que estan al seu abast. Actualment hi ha 8 joves vinculats al programa i també hi ha un equip de voluntariat de 18 persones. Fins ara el que s'ha estat fent han sigut 9 sessions dins del centre penitenciari i en aquestes en primer lloc s'ha treballat en les rutines i els hàbits dels joves i també la part més emocional amb un joc de taula. En segon lloc s'ha treballat la ciutat de Barcelona i els mitjans de transport i per últim s'ha treballat i s'ha dissenyat en el primer acompanyament. Hem fet una proposta per veure què farem en el permís de sortida.
Avui hem vingut a la Facultat de Psicologia a veure l'exposició del treball de final de grau en modalitat aprenentatge i servei que ha fet la Júlia, una alumna de Psicologia que ha participat durant tot aquest curs amb nosaltres, i aquesta activitat forma part d'una de les línies bàsiques del programa, que és la incidència curricular, que es basa en participar en diferents formats i en diferents assignatures per poder introduir els temes de salut dintre dels currículums acadèmics. Des del projecte Xat+ hem estat creant espais segurs de trobada, de comunicació, de sensibilització amb joves, tant de la universitat com de fora d'aquestes. I a part d'això també hem creat material de sensibilització que tant és útil per professionals com per futurs activistes i per aquestes mateixes joves, per seguir en el seu camí per promoure l'abandonament de la mutilació genital femenina. Doncs aquest any, amb l'ajuda del Fons de Solidaritat, hem estat desenvolupant un projecte de cooperació universitària, Ciudad Juárez, a Mèxic, amb 2 universitats i un centre de recerca, on hem estat explicant i fent un projecte preguntant què era la sexualitat als infants i professorat, i ho hem tancat amb un congrés on han participat diferents entitats locals, així com també centres de recerca, acadèmia, universitats, etc. Des del Pioner, sobretot, ens van ajudar en la part prèvia a iniciar els tràmits, perquè abans d'iniciar res i d'estar segures que podíem marxar a estudiar fora, volíem assegurar-nos que podíem fer-ho de manera segura i estant bé nosaltres, no? Aleshores vam parlar molt amb la gent del Pioner perquè ens ajudessin a contactar amb les universitats i a assegurar-nos, diguem, que tindríem les adaptacions i les condicions que necessitem per poder viure bé allà i estudiar-hi bé durant el temps que vam estar-hi. Des del Pioner, aquest curs ha donat resposta a una necessitat transmesa tant des de les facultats responsables d'inclusió com des d'un posicionament a nivell institucional, des del Vicerrectorat d'Alumnat i Ocupabilitat, i s'ha treballat en la revisió dels ajustos curriculars que es poden aplicar en cada situació per atendre les necessitats de la diversitat dels estudiants que hi ha l'Autònoma. Aquest treball ha comportat aportacions de cada facultat i també amb el bagatge que té del servei. I la finalitat és sistematitzar aquests ajustos amb la finalitat de garantir els processos d'ensenyament i aprenentatge dels estudiants. Doncs la missió que tenim per aquests mesos és repensar el projecte Campus Ítaca. Això ho fem a partir de l'informe que es va fer el curs passat aprofitant o celebrant els 20 anys del projecte, i a partir d'aquest informe i de documents previs, de diferents dades que s'han anat recopilant en el projecte, intentar millorar alguns dels aspectes del Campus Ítaca de cara al curs 24-25 i les properes edicions.